La crisi sanitària del coronavirus ha tret a la llum l'importància i la necessitat del sector de l'agricultura i la ramaderia per a la supervivència de tots. El recolzament al sector és imprescindible. Cristóbal Aguado, el president d'Abasaja, ens va explicar com ha evolucionat i com ha estat el sector durant aquesta crisi. Bé, el sector, pese a les limitacions que han hagut per a tota la societat, ha tingut, acompanyat dels justificats necessaris, un prou bon comportament en la facilitat per a cultivar els camps, per a collir les collites i posar-les a disposició de la societat. És de veres que n'hi ha faenes que han sigut un problema, com és l'esquileo de les ovelles, com és el trobar gent per aclarir, com és en alguns moments inclús per a fer les collides i des de luego aclarida de fruta d'estiu, que per la falta de possibilitats de moviment o de vindre gent de països tercers, han tingut problemes prou serios. Però, pese a tot, en totes les precaucions, hem tingut inclús temps per ajudar en els nostres pobles, ja que teníem equipos adequats de sanitaris per poder fer inclús pulveritzacions per els carrers per ajudar a combatre aquest virus. És de veres que tots aquests problemes han encarit lleugerament el sistema productiu, però crec que els agricultors hem estat a l'altura de les circumstàncies. Per un altre costat, sí és lamentable que, excepte en cítrics, en una gran quantitat de productes agroalimentaris, incluït la ramaderia, hem tingut unes caigudes de preus importants. S'ha perdut el canal Horeca i això d'alguna forma ens ha perjudicat moltíssim i estem intentant veure si alcem el cap. L'últim, com sabeu, és les creïlles i les cebes, que no és que no alcen el cap, és que molts camps estem passant-los i triturant-los, i ara, en aquest moment, la fruita que té més qualitat d'os està començant a eixir prou bé, però en la part primera se n'ha deixat perdre molta també perquè no n'hi havia aquesta demanda ni aquest preu. Ojo, hasta en l'arròs, que entrava de marca i per al canal Horeca en restauració, etc., hasta ahí ha arribat un problema serio. Podríem dir que durant aquesta crisi ha anat bé en l'agricultura, però n'hi ha productes que estaven molt destinats a l'hostaleria, per exemple, que no han pogut tindre moviment, que són les que han sigut més afectats. Efectivament, no haver turisme, qualsevol persona ix per la ciutat, el cap i casal, que és la ciutat de València, i veus que turistes apenes n'hi ha, que ara han començat a obrir-se alguns bars posant les taules, mantenint la distància, que l'interior no es podia gastar, que els hotels la majoria estaven tancats, excepte d'urgència, per temes sanitaris o per viatges necessaris. Entonces, tot això ha influït en el producte de proximitat, el producte del canal Horeca i, des de luego, en moltíssims agricultors. Això ha contagiat el preu i és el que ha creat molts problemes. Com ha dit, els cítrics en tota Europa s'ha hagut una demanda activa. Enguany teníem un 25-30% menys de collita i això s'ha notat, però això al final dels cítrics ha sigut un èxit que ha deixat un bon sabor de boca i la llàstima és que, pese a tindre una florida estupenda, una saó magnífica, aquestes humitats hasta tan tard estan passant factura ara en el comportament, no sé per què, dels arbres i en el xuar calor i fred que han tingut diverses etapes des del principi d'any. Tot això està influint i ara estem molt preocupats per quina serà la quallar real de la nostra citricultura i com enfrontarem la collita de l'any 2020. També hi ha hagut en el tema de la ramaderia un problema gran al suspendre tantes festes, els bous al carrer estan tenint molts problemes. Com està aquest sector? Tenint en compte que així tenim sectors importants. En la ramaderia, en l'oví, el problema és l'esquileo que s'ha de fer necessàriament per la salut i la sanitat del ramat bestiar, i que en el tema dels bous al carrer, que també l'associació està vinculada a la nostra associació, el problema és tremendo. És que els animals mengen tots els dies, que el pastor, els dueños, tenen que cuidar-los tots els dies, però que no poden fer el seu treball, que és eixir al carrer, celebrar i participar en les festes, siguent el cor de la festa i, naturalment, generant aquesta contraprestació econòmica als ganaders que tenen que mantenir tot aquest ramat que és molt ample. I això està creant problemes molt grans.
L'últim és la suspensió previsible, per exemple, dels concursos nacionals i internacionals de cavall de pura raça, que també és un problema. I també en flors i plantes, sabeu que els viveristes han treballat a muerte, llevant flor per mantenir les plantes vives, a veure si això s'alçava, però flors i plantes, la crisi, ha desaparegut les festes, les falles, la malaena, ara les de Sant Joan, i en definitiva les festes de pobles. Tot això ha influït moltíssim i la flor en un principi estava tota feta. La crisi econòmica, quizá, si sabérem les interioritats de molts professionals, de molts autònoms, de moltes empreses, són per posar-se les mans al cap. I al costat d'això, sí, estan enumerant algun tipus d'ajudes, però jo vos asseguro que les ajudes no deixen de ser només que una propina, però que el que està passant i el que va costar de recuperar-se va ser molt dur. Esta crisi sanitària ha tret a la llum, com deia al principi en la presentació, que l'agricultura i la ramaderia són totalment importants i imprescindibles, i també ha tret a la llum que n'hi ha que apoyar molt al producte de proximitat, que n'hi ha que beneficiar a lo que tenim propet, que les lleis tenen que mirar per la comunitat, per el que tenim prop. Bé, aquesta situació tan dura ha deixat clar que tindre garantia alimentària és essencial, que les persones poden passar d'anar al cine a lo millor o d'anar a un hotel o d'un viatge quan la cosa no hi ha més remei, però la veritat és que sense menjar ningú va a passar ni pot passar. Tindre un producte, a més de proximitat, en garantia de qualitat és tremendament important. La llàstima és que els polítics ens donen molt bones paraules en tota aquesta etapa. També la societat s'ha volcat reconeguent aquesta realitat, però a mi m'agradaria que això perdurara en la memòria de les persones, perquè no és fàcil que perduri en la memòria i, com sempre, els llauradors sempre som els últims de la cadena. És que recibim el preu residual i no n'hi ha lleis en Europa ni mesures eficaces per a garantir això. Nosaltres creiem que aquesta pandèmia ha demostrat que la societat, quan està preparada i té el necessari, com és en l'alimentació, ho supera tot. Mos haver agradat, perquè és molta la gent que ha mort, que en els hospitals, en les residències, en el sistema sanitari no s'haver escatimat. Mos haver agradat, naturalment, que ninguna persona major haver pogut deixar d'anar a una UCI quan feia falta ni a un hospital. I això vol dir que tenim que ser precabuts, que tenim que tindre més equipos dels necessaris, però que invertir en sanitat, en una sanitat tan bona com l'espanyola, perquè qüestions humanes estem sobrats de la categoria dels nostres professionals, però està clar que els polítics, tots els partits polítics no han estat a l'altura de saber previndre situacions com aquesta, que està clar que tenim que previndre. En el camp estem fent el mateix, lluitant contra les malalties, lluitant contra els compromisos en països tercers que ens fan competència desleal, i crec que un sector econòmic, si ara vol recuperar, reconstruir, reprendre l'activitat i, des de luego, ser jove altra volta en capacitat productiva, com és el que necessita l'agricultura valenciana, fa falta un compromís polític, un pressupost suficient, informar-se i formar-se en científics que de veres puguen donar visos de futur i d'aquesta manera marcar com va ser de cara als pròxims anys l'agricultura valenciana, que té que tornar a ser necessàriament, si n'hi ha compromís, aquesta agricultura que sempre ha sigut foco de llum en Espanya i en Europa. Ara m'agradaria que ens centrarem altra vegada en la campanya citrícola. Antes has comentat unes dades, però m'agradaria que farem un balanç complet de com ha sigut la campanya d'aquest any 2019-2020. Bé, en el terme mig, en les diferents varietats, hem tingut un 15, 20 a 70% normalment de preus millors que l'any passat, l'any anterior, que va ser un desastre. No només per els preus, sinó perquè, a més, es perderen centenars de mils de tonellades en terra, que molts agricultors inclús tingueren que tirar a terra com clementines de nules i altres clementines perquè no n'hi havia forma de traure-les del camp. I la indústria tampoc tirava. Enguany no ha passat res d'això. Enguany el sabor de boca és molt millor. Els preus de la València, les últimes varietats que estan collint, si s'han collit, aquestes últimes setmanes, els preus són molt bons, ja que reconèixer-ho, molt bons, encara que el cost anar pujat no significa res, i deixa un sabor molt bo de boca de cara a la pròxima campanya.
De fet, s'han plantat molt més camps i s'han recuperat camps de cítrics perquè la gent, en quan té un respir, torna a il·lusionar-se. I això ens agrada moltíssim. Jo crec que totes les varietats han eixit prou bé. És de veres que fins la navelina al principi tingui algun problemeta puntual, però ràpidament es va recuperar. I si la indústria, els acords que hi ha internacionals, ajudaren i no deixaren les mans lliures a Brasil totalment, possiblement en aquest respecte dels mercats i en aquesta complementarietat entre mercats que devia haver en el cas dels cítrics, podia ajudar-nos moltíssim. Si el govern d'Espanya es preocupara de que les taronges que venen d'altres zones on hi ha malalties molt dures, molt males, controlaren adequadament les fronteres i garantissaren un flujo de volum de cítrics, mandarines o taronges, complementari no a la producció espanyola sinó a la producció europea, perquè així Europa no té fronteres, pues seria una forma de garantir una rentabilitat. I si el govern, en la campanya citrícola que ve, perquè hi ha que començar a fer, a més del balanç que enguany deixa bon sabor de boca i que diguem que la majoria pot alçar el cap, crec que enguany s'ha de parlar de recuperar horts i camps i el govern s'ha de preocupar de com modernitza el sector traient diners de Brussel·les per un pla ambiciós de futur. Vaig a participar en pròximes fetges en la comissió de reconstrucció que se mos cita a algunes persones en les Corts Valencianes i, des de luego, un dels missatges que jo vaig a dir, especialment en el cultiu número 1 de València, que és la citricultura, pues que tenim que recuperar, tenim que apostar, però tenim que investigar. El I+D+I és la clau de futur i, des de luego, acompanyat per fets polítics, com el de la reforma de la cadena agroalimentària, on de veres n'hi hagi preus de referència de cost de cultius, per a que pugui tractar-se de que l'agricultor no siga mai explotat, com està sent molt sovint, canviarien les coses i, des de luego, marcaríem un futur. L'agricultura va avançant, va cap endavant i per ara els polítics són els únics que li fiquen un paró. Bueno, jo crec que els polítics tindrien que aprendre a tindre en compte les circumstàncies que se donen en una societat. Jo entenc que els polítics, alguns, han eixit del col·legi, de la universitat, d'un institut, i s'han trobat administrant la casa de tots. Jo crec que els polítics, quizá, si quan entren en política i són elegits, tingueren l'obligació de fer un cursillo important de formació. Com qualsevol treballador o qualsevol enginyer, per poder treballar en la seva professió, té que tindre un aprenditzatge i té que tindre un coneixement en profunditat de les coses ens anirien millor. Perquè la filosofia és molt bona com a idea, però l'important és la filosofia ficar-la en la pràctica. I en la política, a l'hora de prendre decisions, si el polític no sap manar, no sap fer, ni coneix les interioritats, una empresa, perquè una empresa és l'agricultura, una empresa agrària se té que administrar per funcionar, per ser viable, per donar resultats i té que apoyar-se en unes regles de joc que tenen que fer els polítics, però que si els polítics no coneixen el mercat i el món, difícilment podran acertar. Això és el que estem patint i des de luego demanant. Crec que el futur pròxim tenim que fijar-se no en els països sud-americans, que és un entorn molt més deficient que l'espanyol. Crec que Espanya té que fijar-se en aquests països que han tingut menys baixes per coronavirus, que han tingut un millor retorn a l'economia, que tenen un pressupost molt més sa i que no tenen endeudament en Europa. I estic parlant de països anglosaxons, del centre i nord d'Europa. I tenim que copiar d'ahir perquè d'ahir ens pot vindre un futur més sa, més clar i poder, des de luego, un poble, quan està endeudat, difícilment ara poden encontrar els fons suficients per reactivar l'economia agrària valenciana, per fer una autèntica reconstrucció de la citricultura valenciana, per a recuperar els horts perduts i abandonats, que són massa en la comunitat valenciana, i des de luego per rejovenir i que els joves s'incorporen perquè veuen garanties de futur. Els polítics tenen molta feina, però tenen que escoltar als professionals de cada sector de l'economia valenciana. I, naturalment, en primer lloc, el primari, l'agricultura, perquè si l'agricultura roda, roden molts més sectors
I crec que aquest seria el camí de tornar a alçar el cap, a recuperar-ho tot i a marcar un futur. Moltes gràcies, Cristóbal, per explicar-nos com està la situació ara mateix al camp. A vosaltres un saludo.